panorama. No així que el fan. El mate, Bona esperada. Que cau! A veure si ho pots apagar. Era el foc, encens. Han de pegar un palo. Tú, ¿y lo que me va a decir un mafiosillo que ir de pillar vodka de contrabando de la Checoslovaquia? Ahí hi ha un problema, ¿Problema? Ahí el problema que hi ha que ell mos va dir que havien d'anar a Txecoslovàquia per ell. Pues jo vaig, home. Jo vaig. Amb tu te serà. Jo vaig també. Tu te serà. també ve. I tu què, Gustavo? Jo també aniré. Ai, monem els tres. Vaig a Paula. Hay que mirar el vehículo, tío. Hay que mirar lo de la furgona. Lo de la furgona. De replegar diners. Algú mos de Tu, queixar diners. la furgona t'encarregues tu, home. Sí, la furgona ningú No vol cal que parlar no més. Bueno, vale. A la història esta m'ho deixarà prou. De replegar diners. Ahí, bueno, si ho fem... Conforme va parlar aquell home, ahí me l'han pecado, Ahí tenen pistola. Bueno, ahí ja podem ja pagar. La pistola la replegue jo. Es més el que diuen que... Jo no ho sé, jo no ho sé. Bueno, però han de fer, xicons? Vinga. La fem. Vale? I repleguem la pasta que mos falta, ja saldem deutes i en fem una bona. I dimunt... Vinga. Els russos, esos... Chicos... Però amaga't bé. Digue-li que vas de per viu, estan comptats, Estan tots? Estan comptats, estan justet. Més, també hi ha el compte del viatge. Ui, però putets? Vaja falta, Ponen, pues sí. Que bon nerta, M'ha assustat un xic con això. A veure. Foteu la pistola? Oi que sí. Sí, la botella casalla. Sorat. Viatge. Bon viatge. Volem al bar, no? Sí, bon nerta. Recuerdos. ¡Qué bolet pa' callar! Casalla y están una piscera. Me cae que entero, te pego un de botella. ¿Dónde? ¿Para pisar? Estaba para y pisaré, pero vamos a ver. Ahora, Vinga, ho estic. pisamos. No arribarem mai. No, afanya, tal, potser. I on anàveu? Anaven a Txecoslovàquia, no t'ho pergues, xaval. Per vodka. Vodka? En compte de vendre xocolata o el que siga. Home, vodka? Mel, a veure el tastarem, així. Està bo? Quina vida més amarga.
Sí, no està bé. Pues mira, t'agarra així a mig. Agarrant una pixera de poli. Tu què fas així? Dius que sí? Los porros, los casos de vodka i el que siga. Tu i aquells estan esperant-hi encara. Te'n vaig, no? Ens quedem així, nosaltres? Aneu sent! No vas! Escolta! Què, tu? Què? No ho busca. De parte de Robocop. Francesco Lì. Bien, pero no me gusta. Robocop, España. ¿De qué? Vengo, 20 casi. 750 euro. No. In senso? 750 euros. Ni un euro más, ni un euro menos. ¿Cómo? ¿Qué me dice que está bien? Tu amico me está faltando el respeto, ¿eh? Yo, Alexander, Stoliznaya Smirnov. La mia pistola, el mio cocino. Mucho nerviosi, e mucha cosa, nuestra familia, de sudore, la bosca. Todo esto, sí, tristeza infinita. Mia bosca, mio cuore. Comprendi, capisci? Capisci? Gustavini? Capisci, Gustavini? Gustavini? Io ricordare tutta la mia vita. Gustavini, mio figlio. Giuseppini, io ricordare tuo gesto, tuos sogni,